anant allà amb el capet. Estem fent-nos fotos. T'has perdut el tren. No, si veiem també. Venia amb el mateix tren que tu. Que no te acabes. Jalen-lo al darrere. Vos he tirat allà. Mai havia corregut tant. No sé si som conscients, però s'estic gravant, eh? S'estic gravant en vídeo.